Si vols convertir-te en una empresa capdavantera en el teu sector, més competitiva i innovadora, el programa Doctorats Industrials t'ajudarà a aconseguir-ho. A través de la recerca aplicada i col·laborativa, l'empresa pot formar un treballador o treballadora en una necessitat concreta que alhora serà la seva tesi doctoral. Així, la teva empresa comptarà amb el valor afegit que suposa el coneixement expert del món acadèmic i la recerca universitària. Al Bages comptem amb universitats i centres de recerca de gran prestigi referents a nivell nacional i internacional. Un doctorat industrial és el nexe perfecte entre el món acadèmic i el món industrial. És una eina perfecta per a les empreses de Catalunya per tal d'incorporar investigadors en el teixit productiu. Són investigadors que s'han format fent tesis doctorals aplicades i que, per tant, els coneixements que han adquirit al laboratori els poden implementar en el sector industrial. Que és una experiència molt enriquidora i que a nivell personal i professional et permet desenvolupar-te d'una manera molt diferent de la qual es podria aconseguir només únicament amb un doctorat universitari. Doctores i doctors industrials seran la unió del teixit empresarial i el món de la recerca i la innovació, augmentant la competitivitat, així com millorant la captació i retenció del talent més qualificat del territori. Qui hi pot participar? Totes les empreses i institucions de totes les mides i sectors econòmics. Avantatges per a l'empresa. Treballar conjuntament amb personal investigador d'alt nivell i a l'avantguarda del coneixement. Accedir a equipaments i infraestructures capdavanteres del món acadèmic i atreure talent al territori i contribuir a formar persones de gran potencial per millorar la competitivitat i la internacionalització de l'empresa. Ens ha aportat fonamentalment metodologia de recerca, tant en la vessant més científica com en la vessant més tecnològica, a través del disseny, de la construcció, de l'explotació i també de la presa de dades i l'anàlisi d'aquestes dades. Finançament per a les empreses. Més de 50.000 euros per al projecte de recerca col·laborativa, dels quals l'empresa rep 21.600 euros de forma directa a raó de 7.200 euros cada any que es cobren a l'inici de cada anualitat. Aquest finançament és compatible amb d'altres ajuts en R+D+I de les administracions. Les despeses de recerca realitzades en el marc del projecte són elegibles a efectes de deduccions fiscals a l'impost de societats i bonificacions a les quotes de la Seguretat Social per personal investigador. Una oportunitat excel·lent de formació i inserció laboral per als estudiants de doctorat. La principal motivació que em va portar a escollir el format de doctorat industrial enfront del doctorat típic va ser la possibilitat, per una banda, de poder resoldre problemes reals i també veure com es podien solucionar els problemes des del punt de vista de la universitat, on teníem el coneixement o el know-how de diferents tècniques, però que molts cops aquestes queden emmarcades només en proves de laboratori o a petita escala, i per l'altra banda també donar la possibilitat de veure com aquests problemes s'encaraven des d'un àmbit industrial. Una de las cosas positivas que me ha aportado el doctorado industrial es que cuando decides hacer un doctorado a veces no tienes muy claro si seguir como esa parte académica o ir directamente a la empresa, ¿no? Y el doctorado industrial como que proporciona como esta fusión entre las dos cosas, ¿no? Donde puedes hacer una investigación, pero a la vez puedes aprender todo lo que es una gestión en la empresa porque estás trabajando también dentro de ella. T'ajudem a fer la sol·licitud. T'interessa? Des del Consell Comarcal del Bages t'acompanyem i assessorem durant tot el procés. T'ajudem a concretar el teu projecte, buscar partners acadèmics o altres qüestions que puguis necessitar. La convocatòria d'ajuts és oberta tot l'any per donar resposta a les sol·licituds presentades de manera àgil i ràpida.